En la constitució de l'Assemblea Regional i Local Euromediterrània, el president José Montilla ha destacat l'aportació fonamental que tenen regions i ens locals en el desenvolupament i el progrés territorial. No hi ha desenvolupament equilibrat, sostenible i durador si no es té en compte i s'implica el territori. No hi ha manera més efectiva de promoure el desenvolupament que fer-ho des de la proximitat social i territorial amb la ciutadania. I no hi ha actor del desenvolupament territorial més eficaç i responsable que els governs locals i regionals. Així mateix, el cap de l'executiu ha anunciat que el govern català oferirà un espai al nou organisme dins les oficines de la Unió per la Mediterrània, al Palau de Pedralbes, i ha encoratjat els membres de l'Assemblea a treballar conjuntament amb la secretaria per demostrar tot el que poden aportar als governs locals i regionals. L'Assemblea Regional i Local Euromediterrània, impulsada pel Comitè de Regions de la Unió Europea, donarà més veu als territoris. Comencem una nova etapa per la cooperació euromediterrània.